Amics de la Bici va néixer l'any 81 perquè buscàvem una ciutat més humana i el vehicle per trobar-la va ser la bicicleta. En aquells primers anys eren com els únics defensors de les persones perquè tot estava pensat pel vehicle de motor. Nosaltres teníem aquesta idea filosòfica de que la contaminació, el soroll, l'agressivitat, aquestes autovies urbanes no podien ser. Eren èpoques on els que anàvem en bici, com aquell que diu, ens coneixíem. En els últims anys, Barcelona, efectivament, està creixent en número i quilòmetres de carrils bici. S'estan fent un gran esforç. Això s'està notant, perquè hi ha moltes persones que troben que poden buscar un itinerari i fer-se un itinerari per anar d'un lloc a un altre amb força seguretat. Quin és el repte real? Que han d'haver menys cotxes, perquè no podem fer carrils bici a tot arreu. El que tampoc es pot fer és criticar allà on fan carril bici, perquè és una mesura de seguretat, no és una moda. La tecnologia està portant nous modes de transport que no són el cotxe, diguem-hi aquests patinets, les rodes intel·ligents, bicicletes elèctriques, bicicletes molt més lleugeres. Llavors, no podem pensar en el passat, en el que hem de fer X carrils bici, no. Hem de fer carrers i carrils mobilitat. S'ha de treure a l'espai que està ocupant el cotxe, que és excessiu, i se li ha de donar els modes sostenibles. Allà on entra la bicicleta i pacifica, el vianant, les persones, han guanyat la ciutat.